Educació, roba, electricitat, menjar o habitatge. Amb què gastaries els teus diners? Així s'ha plantejat l'acte de la xarxa d'atenció a persones sense llar. Un clam sota el lema "Digues prou, ningú sense llar". Dir prou a les expulsions i sortides forçoses dels habitatges. Que arribin al carrer és perquè han patit una situació de precarietat laboral, de no tenir ingressos, de no poder arribar a tenir els drets bàsics garantits. Fomenta cada cop més que hi hagi persones en aquesta situació. Tots els assistents comptaven amb un sobre, on contenien suposadament 430 euros. Amb dues tandes han hagut d'escollir a quina necessitat vital posaven els seus gomets. En primer lloc, ha guanyat per majoria àmplia l'habitatge. Al segon lloc, se l'han disputat l'alimentació o una llar calenta on viure. I és que, amb pocs recursos, no és possible cobrir totes les necessitats. Què prioritzes? No hi ha dret. És que és un dret. Tothom hauria de tenir totes les necessitats bàsiques cobertes i no tenir que triar. La qual cosa és una manifestació de moltes persones que no estan vivint al carrer però sobreviuen en aquesta situació de precarietat. L'acte ha acabat amb la lectura del manifest, denunciant aquest fenomen creixent, que en 8 anys s'ha incrementat gairebé un 40%, amb un total de 3.700 persones que avui dormiran al carrer. Una xifra amb nom i cognoms, que ens demana un any més dir prou al sensellarisme.